Des d'aquest estiu, els no residents han de pagar 15 euros per persona per nedar a la piscina de Sencelles. L'Ajuntament ha incrementat les tarifes per evitar les aglomeracions que s'hi produïen, sobretot els caps de setmana, amb l'arribada de gent de fora poble. S'ha establert aquesta diferència per garantir que l'ús preferent fos dels Sencellers, que són els que acaben pagant tots els seus impostos, totes les despeses que se generen a la piscina, que són moltes. Ens trobàvem que altres municipis del voltant, ja fa temps, havien modificat les tarifes amb aquesta línia, i aquí ens trobàvem amb un overbooking de gent que no era del poble, que venia perquè els preus eren excessivament econòmics. La diferència entre els preus per residents és notable, ja que els Sencellers paguen només 2 euros a un si són infants menors de 13 anys. És difícil dir fins a quin punt és excessiu o no, però el que sí que se nota és que enguany està la cosa molt més tranquil·la, perquè jo venia cap de setmanes i hi havia unes festes aquí que la veritat que no, que eren excessives, entens? No? Sí, no se podia estar massa tranquil. La gent de fora poble troben que el preu és excessiu i normalment se'n solen anar, no solen quedar. La mateixa solució s'ha adoptat a Vilafranca de Bonany, on la tarifa per als no residents és encara més elevada i han de pagar 20 euros per persona. Altres ajuntaments, com Sineu o Santa Eugènia, varen augmentar les tarifes fa anys per dissuadir els externs d'emprar les instal·lacions, tarifes que s'acompanyen amb la prohibició d'entrar a menjar dins del recinte.